125 anys de la primera pedra de la Sagrada Família, aquesta joia arquitectònica mundial, un dels monuments més visitats, i això que no el tenim acabat. Però la pregunta que sempre ens fem és quan s'acabarà, però ara ja no és tant quan s'acabarà, sinó si es podrà acabar en condicions, si no pellucarà res, si les obres que han de passar per allà a prop no l'afectaran. Aquesta és una de les preguntes. I després una altra és, l'entorn de la Sagrada Família acabarà afectant les illes que té a la vora? Hem volgut convidar a l'arquitecte en cap de la Sagrada Família, Jordi Bonet, fa 20 anys que treballa al costat d'un altre grup, d'un grup d'arquitectes, i ens fa molt feliços que ens acompanyi avui a la nit al dia. Jordi Bonet, benvingut. Moltes gràcies de poder seguir. Explicar coses del temple. El temple és aquella obra que es va fent i ningú en parla molt, però des de que tenim el tren que comença a estar a prop i des de que tenim la percepció de que hem d'anar enllestint, entren interrogants ferms. Per on comencem? Comencem pel tren? Sí, comencem pel tren perquè és el més urgent. A veure, aquesta decisió del traçat es va prendre en el moment en què governava Convergència i Unió a Catalunya, que hi havia, les administracions van decidir aquest traçat, i aquest és el traçat que tenim, tot i que avui Joaquim Nadal deia que estaven disposats a parlar-ne. Quin paper hi ha tingut la Sagrada Família i els quins són responsables de la construcció? Miri, més o menys l'any 2000 van decidir, diuen, amb un consens, el traçat aquest que ara es vol aprovar, perquè encara no està aprovat. I senzillament es va aconseguir que s'entengués que era senzillament una temeritat. I es va canviar el traçat, es va allunyar de la Sagrada Família. Bé, i es van fer tots els tràmits, ningú va dir ni va presentar al·legacions i vam estar tranquils. I amb aquestes, el desastre del Carmel, ja hi som. No ha de passar cap més túnel per sota de les cases. Home, és raonable, perquè el desastre hi era. Però totes les ciutats del món fan túnels a sota les cases. Hi ha una certa experiència. Ara de Sagrades Famílies no n'hi ha moltes, no n'hi ha gaires, només n'hi ha una. Única. A més, és d'una estructura atrevida, d'una esbaltesa extraordinària. En Gaudí va fer aquesta meravella, que gràcies a Déu es va tirant endavant, perquè ha passat de tot, i senzillament fer un túnel que passa arran dels fonaments de la Sagrada Família, fa por. Estic molt preocupat. Està molt preocupat. Estem. Vostè és l'arquitecte en cap, per tant, si vostè diu que està molt preocupat, nosaltres també, diguéssim, com a ciutadans, perquè pensar que pot passar alguna cosa amb la Sagrada Família i amb qualsevol dels edificis de la vora, perquè això fa molta por, però les condicions de la Sagrada Família no són les d'un edifici d'habitatges. Una de les coses que li hem sentit dir a Jordi Bonet és nosaltres calculem que la Sagrada Família ha de durar 1000 anys, no 100, no? I els càlculs no estan fets amb la perspectiva que nosaltres creiem que haurien d'estar. On està l'error? Home, miri, normalment les obres públiques, parlo dels ponts, els túnels, no es fan pensant, no es fan com ho feien els romans, que encara en queden. Es fan amb uns materials nous que funcionen, el formigó armat, però el formigó armat no té ni 90 anys de durada. Què durarà? La Sagrada Família ha de durar 1000 anys. Quan jo vaig cridar als meus companys estructuralistes, arquitectes de fama, en Margarit i en Buixader, em van preguntar quants anys ha de durar la Sagrada Família. I els hi vaig dir, com a mínim 1000. Pensem que el Panteó de Roma té 2000 anys i encara funciona. I el Partenon, si no li haguessin tirat els venecians una bomba i hi haguessin els turcs posat un polvorí, encara funcionaria. Bé, per tant, esclar, voler fer un túnel, primer, amb un carrer de 20 metres, que és estretet, un túnel de 12 metres de diàmetre, sota, amb un subsol, per tant, a sota terra, però amb una profunditat que està sota del nivell del mar.
a sota de la capa freàtica. És això que estem veient ara, exactament. Sí, més o menys pot ser això. I aquests fonaments que estem veient, vostès, aquesta pantalla que acabem de veure de fonaments... Això no seria suficient. Això que està aquí molt ben explicat, però aquestes distàncies que es veuen aquí, fixis, veu això, aquesta pantalla, fixis, s'ha de fer per... Creuen que han de protegir la Sagrada Família, però resulta que després ha de passar-hi, i això ja és un trauma, però després l'agressió que representa fer aquest túnel, que no és ben bé així perquè és circular, que passarà a 75 centímetres, què és això? De distància, amb una profunditat aquests pilons, que és un pou de 42 metres de profunditat, d'1,5 metre de diàmetre, doncs això no és tan senzill que mantingui aquesta verticalitat, perquè hi ha sorra, hi ha argiles i margues i ple d'aigua, a part que bloquejarà les obres del temple. Quan vostè ha parlat d'això amb el conseller de Política Territorial, perquè suposo que hi ha parlat, no? Sí. Què li diu? Què li respon? Em va respondre, ja ho arreglaran. Jo li vaig dir, escolta, perquè som amics, alerta, home, un polític ha de preveure que no s'hagi d'arreglar. Anem a veure què ha dit avui. Per tant, espero que ens puguem entendre, però de moment ja ho veu. Anem a veure què ha dit avui Joaquim Nadal, perquè precisament li han preguntat per aquesta qüestió. Aquesta és una qüestió que preocupa. Hi ha una plataforma ciutadana que està lluitant perquè es modifiqui aquest traçat, no únicament per la Sagrada Família, sinó per la preocupació que hi ha per la resta d'illes on hi ha vivendes d'aquella zona. Avui ha contestat Joaquim Nadal a aquesta qüestió. No hi ha cap canvi pel que fa al traçat. Sí que és voluntat del govern, compartida per l'Ajuntament de Barcelona, d'acord amb la DIF, parlar amb la Sagrada Família i donar màximes seguretats perquè quedi clar que naturalment no es posa en risc res en tot el recorregut, ni pel que fa a la Sagrada Família, ni naturalment en tot el recorregut entre Sants i Sagrera. No hi ha canvis... No me'l crec, perquè, escolti, primer, que el risc, això que ha dit, no hi ha cap risc. Home, el risc zero no existeix. Escolti, a veure, per què diu que no hi ha cap risc? I a més, ja estem una mica farts, ja ho dic així, que ens diuen que no passarà res, i després passa. Escolti, no cal anar al Carmel, no havia de passar res tampoc. O les esquerdes que s'estan produint al Prat. Perdó, o al Prat, i a Saragossa. Sap què em van dir els de la DIF? Quan els hi vaig dir, els arquitectes tenim fracassos, però vostès també. I em van contestar aquesta bona gent, que són molt savis, o almenys ho fan veure. No ha passat nada. Però jo li dic, escolti, però a Saragossa no va passar res. No ha passat nada. Això se'n diu ser superbs. Escolti,